que és el pla especial del bosc de Tosca. Aquest pla especial es va fer un conveni a l'Ajuntament d'Olot, l'Ajuntament de les Preses i el Parc Natural, el Departament de Política Territorial i Obres Públiques. Es va fer un conveni per redactar aquest pla especial, es va redactar, ja està redactat, pràcticament està tancat, es van fer reunions ja, es van fer reunions amb els veïns doncs, de les Preses i també d'Olot afectats, però aquí es va parar. Es va parar i portem com 3 anys parats i que es pugui reiniciar, perquè és molt important aquesta peça urbanística del pla especial com a protecció d'aquesta zona tan fràgil del que és la Garrotxa. En aquest cas, aquest pla especial ocupa un 70%, em sembla, de terme municipal de les Preses i un 30% d'Olot, però en tot cas és un patrimoni de tots i que és important de defensar. En aquest temps que no s'ha fet res, anàrquicament allà, si van vostès pel carrer del Bici i passegin una mica per aquesta zona, veuran que ja s'han construït doncs, anàrquicament barraques, tancats, zones on hi van els gats a menjar que no hi podrien anar-hi, etcètera, em sembla una cosa totalment desafortunada i fora d'allò. No? Per tant, si realment ens estimem el medi ambient, el parc natural de la zona volcànica, etcètera, etcètera, penso que és urgent en aquests moments reactivar aquest pla especial i en tot cas posar ja posar mesures de control en aquesta zona de la ciutat que és molt fràgil i que per tant és molt, molt important. I a més hem de tenir en compte que pel carril del Bici doncs, per sort hi passa moltíssima gent, és una infraestructura molt molt utilitzada per gent de la ciutat però també de gent de fora ens visita i per tant veuen aquell espectacle, és totalment lamentable. Per tant jo penso que aquí ens mereixem tots una targeta groga i quasi vermella perquè no hem fet els deures. Fa pocs dies, precisament, vaig estar parlant amb el director del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, però aquest és veritat que és un tema que ens preocupa. Ens preocupa, i no només aquest, sinó el que hem fet amb el director del parc, és fer tota una llista de temes, diguem-ne, de tot el perímetre d'Olot, perquè tot és parc natural, i llavors el que farem serà començar a prioritzar els temes i posar-nos-hi a treballar. Això ho hem parlat.